Vet aquí una vegada que deien que hi havia un poblet, no gaire lluny d'aquí, ni massa a la vora, que era diferent de tots els pobles. Per què? Perquè els que hi vivien no eren persones, no. Eren animalets, animals, tota mena d'animals. A les cases, en comptes d'haver persones, hi havia ratolins, cabretes, gossos, cavalls, rucs, porquers, conills. Eren els habitants d'aquell poble. Llavors va passar una història en aquell poble que ara vos contaré. Resulta que en aquell poble hi havia una rateta molt presumida que sempre estava escombrant l'escaleta. Tra-la-la-la-leta, escombro l'escaleta, tra-la-la-la-li, l'escombro pel matí. Tra-la-la-la-leta, escombro l'escaleta, tra-la-la-la-leta, tra-la-la-la-la. I escombrant, un dia va mirar a terra. Això sembla una moneda. La va agafar, se la va mirar i va pensar: què en compraré? Si me compro ballanetes, em cauran les dentetes. Si me compro pinyonets, em cauran els queixalets. No. Ja sé què faré, va pensar. Em compraré un llaç de color de rosa, me'l posaré a la cueta perquè diuen que l'amor s'hi posa. I sí, així va fer. I va anar allà al balcó on hi havia la seva escaleta. Quan estava així, resulta que per davant de casa seva va passar el gos. Quan va veure la rateta, la va mirar i li va dir: oh, rateta, tu que ets tan boniqueta, jo que sóc tan bon fadrí, que et voldries casar amb mi? La rateta se'l mira, diu: ai, no ho sé pas. Aviam, quina veu fas? I el gos va fer... I la rateta va dir: no, que em fas molta por. I el pobre gos va marxar molt tristot. I així estava la rateta, cantant la seva cançoneta i escombrant. Tra-la-la-la-lita, escombro l'escalita, tra-la-la-la-leta, ho faig cada matí. Quan de sobte per allà va passar un gall. Quan va veure la rateta, va pensar: oh, quina rateta més bufona, m'agradaria casar amb ella. I es va apropar i li va dir: rateta, tu que ets tan boniqueta, jo que sóc tan bon fadrí, et voldries casar amb mi? La rateta se'l mira i diu: ai, això depèn. I el gall va dir: i de què depèn això? D'aviam quina veu fas. Doncs mira, quiquiriquí, i la rateta va dir: no, que em fa molta por. I el pobre gall va marxar molt trist i se'n va anar. I la rateta allà esperant, i va arribar un ànec. Quan va arribar on estava la rateta, se la va mirar i va pensar: oh, quina rateta més maca, m'agradaria casar-me amb ella. I es va tensar cap amb ella, va dir: rateta,
tu que ets tan boniqueta, jo que sóc tan bon fadrí, que et voldries casar amb mi. La rateta se'l mira. Ai, no ho sé pas. Aviam, quina veu fas? I l'ànec va fer. La rateta esbarada va dir no, que em fas molta por, ja pots marxar, no. I el pobre ànec va tindre que marxar. I amb això que va passar un gatet. Va pensar a veure la rateta. Quina cosa més boniqueta, aquesta rateta. Aviam, li haurem de preguntar si es vol casar amb mi. I es va acostar. Rateta, tu que ets tan boniqueta, jo que sóc tan bon fadrí, que et voldries casar amb mi? La rateta se la mira i diu, això depèn. I de què repet? Depèn. Doncs, depèn de la veu que facis. Doncs ja veuràs. Miau. Oh, sí que m'agrada la teva veu. M'agrada molt. Em casaria amb tu. Va baixar la rateta. Oi, que maco que ets, m'agrades molt. I el gat va dir, doncs tu també m'agrades molt. M'agrades tant, que et menjaria a petons. Oh, com que em menjaries a petons? Sí, et menjaria a petons. Oh, que vull que em mengis? No, socor, que em vol menjar. Però on vas, rateta, on vas? No, on vas, rateta? I la rateta va marxar esverada. Diu que se la volia menjar a petons. No. I encara corre per aquell poble el gat perseguint a la rateta. I diuen que des d'aquella dada tots els gats persegueixen a les ratetes. I és aquesta la història que, contada, ja s'ha acabat. Espero que us hagi agradat.